Com ha canviat la nostra societat en mig segle? Història viva. Jordi Casellas i Esteve Llop. Seguim ambientats al Desperta Formentera amb el Nadal, perquè aquesta setmana és el que ens toca parlar de festes i parlar de dates entranyables. Avui ho fem en aquest context històric per posar en contrast la història amb el que tenim avui dia, amb l'actualitat d'aquest 2025. Què tal, Jordi Casellas, com estàs? Hola, Esteve, gràcies. No, que era una pregunta. Doncs molt bé, Esteve. Mira, també així content, no? Arriben aquestes dates i bé, vulguis o no, sempre estàs una mica més content. A mi m'agraden, haig de reconèixer que m'agraden... Bé, ara en parlarem, no? M'agraden per algunes coses. Bé, mira, d'entrada anem a mirar si podem buscar alguna diferència entre el Nadal, que no els Nadals, Compte. Els Nadals no es diu en català en plural, es diu el Nadal. No és les Navidades els Nadals, no. És el Nadal, això per començar. Les festes del Nadal. Les festes de Nadal. De Nadal, perdó. I pots dir que hem celebrat molts Nadals, però no pots dir que el Nadal d'aquest any són els Nadals. No. Exacte. Hem celebrat Nadals perquè són diversos anys, però cada un d'ells és Nadal. Exacte. Doncs parlem del Nadal en singular. Hi ha alguna diferència entre com vivíem nosaltres mateixos fa gairebé 5 dècades al Nadal a com el vivim ara, independentment, evidentment, de la realitat familiar de cadascú, no? Del moment de vida en el que et trobes. Però a nivell de tradició, a nivell de com es celebren les festes, a nivell del poc fred que fa actualment, etc., què podries destacar tu? Sí, mira, vaig a fer memòria, no? Recordo el fred, recordo que al Nadal anava amb camisa i jersei. Recordo el fred, recordo el caliu de la casa, que anava amb camisa i jersei quasi de llana. Em recorda escalfor. Al Nadal escalfor fora fa fred, però a casa doncs, home, està bé. Recordo l'arbre, no? Que em feia gràcia fer l'arbre. Saps que l'arbre sempre l'interpretava com una pizza? Com una pizza a veure? Sí, perdó, però... No, sí, que anava posant coses. Val. Vas posant-li coses, no? Ingredients. Ingredients. I al final li posava el formatge ratllat, que eren unes tiretes daurades, no? Bé, això és una mica anècdota divertida. Bé, recordes això, no? Nadal, bé, el caliu de la casa, no? Casa vull dir casa, sí. Família, bé... és això. Ho poses en contrast avui potser ja no necessàriament ha de ser casa, ja... Segurament abans tampoc, però no? És com si avui ja els Nadals ja els vas a passar, doncs, amb que si hi ha gent que hi va amb masies, que lloguen, que passen els Nadals fora, no sé què. Suposo que això abans o millor també existia, però potser no tant. Tradicions culinàries, i aquí hem tingut que fer mans i mànigues perquè es mantinguin, però és evident que han aparegut unes altres, no? Però vaja, encara ens esforcem bastant en mantenir aquella escudella, no? Per exemple, pel dia Nadal, no? Aquella cardolla. De regals, bé, això aquí sí que cadascú, no? A les cases, doncs, que si en algunes pot passar el Pare Noel, en d'altres venen els Reis, això ja va una mica a gustos, no? I segons, doncs, aquests personatges màgics vulguin anar. Per tant, doncs, faig aquestes comparatives, una mica des del record personal, no? Fem aquesta comparativa. A veure tu, Esteve, com ho veus. Mira, jo seré una mica, diguem, més fred a nivell de números, per exemple, perquè, clar, ara hi ha moltes famílies que són monoparentals i que no es poden ni veure els cònjuges, excònjuges, i per tant, doncs, el fill va a una casa o a l'altra i els pares senzillament no s'ajunten. Això a mi em consta, en molts casos, no? Després també la realitat evidentment de cadascú afecta, com tu també has patit, doncs clar, desapareixen els avis, desapareix algun dels pares o els dos, en el meu cas, alguns tiets, i clar, això canvia una mica també la visió, no? Però de totes maneres també doncs, ho vius molt amb els fills, sobretot quan són petits, i el fet de trobar-se doncs, amb cosins, amb família al final, que afortunadament sempre hi ha algú, no? I això és el que fa potser més il·lusió de les festes, i això no canvia, no? Ara, per exemple, a mi també em consta que hi ha moltes cases on després de dinar s'engega la televisió per veure una pel·lícula, o dues, o tres, o una sèrie, que està molt bé,
però dius, home, no, el dia que et ve algú a casa o que tu vas a casa d'algú és per parlar tot el que puguis i fer una sobretaula com Déu mana, que vol dir fins l'hora de sopar, i si s'escau allarguem també el dinar i el sopar i el ressopó i escolta'm, fins la mitjanit, no? O sigui, és un dia d'alegria, no hi ha cap pressa, l'única pressa és l'endemà recollir els plats i endreçar una mica la casa, però ja està. I per tant penso que això és un actiu que les noves generacions potser estan començant a perdre. No sé si opines el mateix que jo o no. Sí, anava una mica amb la línia quan dic que ara els Nadals ja es poden celebrar doncs, en altres llocs, no? Com doncs això, no? Com masies que es puguin llogar, hotels, cases rurals, el que sí. I sí, el Nadal allò que després del menjar doncs la gent ja té ganes de marxar. És que a veure, això ho he observat jo durant els anys, allò que en diuen tens el cul inquiet. La gent no sap estar sentat en una cadira, amb gaire estona, xerrant, i això ho veus, Jo a vegades m'hi fixo en llocs que he anat i que... Mira, no fa gaire, amb un concert de jazz que vaig anar, observava un parell de noies que no paren d'aixecar-se. Diuen, és que no saben estar sentades, no poden estar... Però era per ballar o no? No, ara que vaig aquí, ara torno a seure, em torno a aixecar perquè no sé què. I pensava, hosti, no pots estar asseguda. I això, en les sobretaules, a vegades també passa. I sobretot amb la joventut, no? Allò que es queden els pares, no? Però els nens ja han quedat, nens i no tan nens, ja han quedat amb els amics i ja, parlant clar, foten al camp de casa, no? Ja marxen. I allà ens quedem els pares. Jo estic d'acord amb que està bé això de les sobretaules. Bé, això ja també depèn també de la gent que hi sigueu a la taula en aquell dinar, no? Perquè també depèn de la família que pots tenir, no? O de la quantitat de família que pots tenir, també, a veure, també dic jo que també pots anar a ajuntar-te amb amics que no tinguin tampoc família i mira, ja feu pinya, no? Però comparteixo això del moment de la conversa, precisament, després del dinar. Avui en dia això ha canviat. Bé, avui en dia, si no marxen de la taula, agafaran els mòbils ràpidament i estaran ja en un altre món. Per cert, mira, ara em dones la idea que parlem en un altre espai dels missatges enviats per felicitar festes i aquestes coses, que això és una plaga que... en parlarem un altre moment. Sí? També. Ja en parlarem, ja. D'acord, Jordi, gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Adéu-siau.